Breu, però del futbol. És important, crec que la... I bueno, això. Físicament, que bueno. T'haig de cridar l'atenció. Un momentito. Adriana! Adriana! Camisetes del equipo, una, la típica, la grogueta y una roja también, ¿vale? Que me demana que vaya a goles de primer. Y estoy muy contento de estar así. En el Artana y bueno, en inferiores también, en el Betxí, vaya a estar. Jo crec que sí, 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 s'ha fet realitat del tot, no? Perquè jo quan era xicotet com vosaltres i venia a aquest mateix col·legi, pues sempre estava en el baló i sempre volia jugar en primera divisió, això era el meu somni, i bueno, pues per tot el treball que he tingut que fer i la sort que he tingut també de tindre el Villarreal ahí tan proper de casa, pues s'ha pogut fer realitat. Tinc grans records de tot el que ha viscut ací, perquè, clar, sempre passa per davant i tal, i sempre mire un poquet i pensa un poc en tot el que jo he viscut així en l'escola, tant en el pati com dins, en les classes. Tinc grans amics que encara conserven l'amistat en tots ells, sempre ens ajuntem per quedar algun dia i fer alguna cosa junts en tota la classe, i crec que això també són coses que no s'han de perdre. Segurament vosaltres quan sigueu majors continuareu quedant i respetant-vos i fent coses, perquè al final som tots del poble i som tots amics. T'agradaria tornar a jugar en la selecció espanyola? Sí, clar, per supòs que sí. És una cosa que bueno, he tingut l'oportunitat de disfrutar d'això i de bons partits, i per supòs que m'agradaria tornar algun partit a jugar en la selecció, perquè és una cosa molt gran.